Ara mateix estic a la zona on estaven les Torres Bessones. Saps així darrere també tan bonic que és l'edifici, el Memorial de l'11S, i enmig de tota aquesta cosa tan harmònica, tan preciosa, tan sentida, a veure si això vos sona. Això és de Santiago Calatrava. Ja fa un temps que va començar l'obra, mira si fa temps que van començar les obres així, que ja han fet esta finca, eixa finca, mira això que alta, la finca, dir-li això finca. I Santiago encara no ha acabat l'estacioneta de metro. No només no està acabat, sinó que si vos fixeu, veu això d'ahir? Tot ple de rovell. Això és rovell, ja està rovellat. Encara no està inaugurat i ja té rovell. Santiago, igual ara encara és moment perquè canvies d'ofici, jo què sé, no sé, obrir un forn, obrir un panària, que està molt de moda. Mira això, Santiago, el pont de Brooklyn. Això és la rajola del 6. És que mira això, els anys que ha aguantat, i no n'hi ha rovell, Santiago. Vas ficant les rajoles, vas fent una capeta de rajola. Damunt fiques una miqueta de pasteta. 200 anys. Pasteta, rajola. Mira que bonic era l'skyline, mira l'skyline de Manhattan, que bonic era. El que passa és que ara ja quan el mires mai tornarà a ser el mateix, perquè sempre veuràs ahí, on està la torre eixa d'ahí, baix la torre eixa d'ahí, ahí està l'Empastra de Calatrava.